Uns 150 activistes entraven aquest diumenge per sorpresa a una granja de Sant Antoni de Vilamajor. L'objectiu d'aquest col·lectiu era el de denunciar les condicions en què viuen els animals que es fan servir per la indústria de consum. Durant l'acció del col·lectiu es van viure moments de tensió amb els propietaris de la granja, tot i que amb l'arribada dels Mossos d'Esquadra els activistes finalment van marxar. Sota el nom Mit de Víctims, els activistes de l'organització han volgut denunciar l'ús que es fa dels animals per al gaudi dels humans. Per la seva banda, el grup de grangers de la zona consideren que aquestes accions es realitzen des d'un total desconeixement de la indústria. Uh, veien uh, els braguers amb iodo i ells deduïen que allò era sang i pus, i pus, sang i pus. I el iodo és un cellat que nosaltres habitualment utilitzem quan acabem les munyides, per, per evitar infeccions en el breguer. Però quan es parla des del, des, des del desconeixement, des de des d'uns de entorns molt tancats, en els que t'han estat donant una informació moltes vegades esbiaixada del que és la realitat, passa això que persones que segur que tots busquen els mateixos acaben confrontant-se, com vam veure, les imatges que sortien en els mitjans nacionals de, de del pagès perseguint aquells pobres nanos. I el pagès vol que tinguem una agricultura sostenible i aquells nanos volen que tinguem un entorn sostenible. No té sentit que s'empaitin per una granja. Jo sóc de Can Roger, de, som del grup de ramaders de Baquí, també formem part del col·lectiu GPS. GPS és el col·lectiu que la setmana passada, va estar organitzant la reconstrucció de la granja que es va cremar. A les xarxes hem passat de rebre una barbaritat de suports eh, vinga, som al territori, entre tots farem tallafocs, promocionem l'agricultura sostenible, a de cop trobar-nos missatges a les xarxes que ens titllen d'assassins, de maltractadors... És tot plegat una mica a un sense sentit. I aquí es veu molt l'efecte de les xarxes. Un dels activistes apuntava el maltractament que, segons ells, passen als animals. Segons el propietari, però, la granja actua sota la normativa actual i precisament es tracta de granges ecològiques que treballen per un consum sostenible. El col·lectiu de granjers de la zona considera que els activistes s'equivoquen atacant precisament a petits productors agroecològics només perquè l'accés a les granges és més senzill tots considerem que tenim la granja bé, però a tots ens espanta que et vingui tres autocars d'adolescents gravant-te amb el mòbil, 160 mòbils, gravant-te <laughs> I, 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 i insultant -te. Això és algo que ens angoixa a tots. Que a la nit, quan tinguem la porta amb clau de casa, sabent que tot el que nosaltres tenim, tot el nostre patrimoni està extès a fora, ens fa sentir una mica vulnerables. Si algú plega per motiu d'aquesta gent, que no sé si això passarà. Però si això passés, segurament seria un pagès petit, mai seria la gran indústria. Llavors, exactament què estan promovent amb aquest tipus d'actuacions? Si el que volen és vetllar per, per uh, combatre la gran indústria, realment és aquest el camí. Aquesta no és la primera vegada que aquest grup d'activistes actua en una granja del Baix Montseny. Fa només quatre mesos van fer una acció similar en una granja de ports de Sant Pere de Vilamajor i fins i tot el sindicat d'Unió de Pagesos va demanar actuar contra els animalistes. El sindicat va recordar llavors que els ramaders catalans estan sotmesos a normes estrictes de benestar animal per assegurar una producció respectable i segura.